Rubén Viñuales ha destacat aquest matí la força que Ciutadans pot fer des del municipalisme. Remarquen que Tarragona serà la punta de llança del canvi en la política local. Una de les transformacions de la ciutat volen que sigui en matèria de turisme, dotant Tarragona del segell de municipi turístic perquè els comerços puguin obrir els festius, aprofitant l'arribada dels creueristes. El cap de llista de Ciutadans remarca que el patrimoni no és una càrrega, sinó una oportunitat que Tarragona ha d'aprofitar. Creo que ha llegado el momento de un cambio. Tarragona puede subirse al tren de la modernidad, subirse al tren de ser una ciudad capital de verdad, una ciudad donde haya arte y cultura en la calle, una ciudad con comercio, una ciudad con turismo, que nos conozcan en el mundo entero y no cuando vayamos fuera, digamos, soy de Tarragona y no sepan ni dónde está, eso sí, Salou lo conocen. L'alcaldable ha deixat clar que Ciutadans no pactarà amb els independentistes, mentre afirma que votar al PSC és fer-ho en favor d'Esquerra Republicana, perquè les dues formacions pactaran. També ho ha dit Carlos Carrizosa, que ha volgut deixar clar que Ciutadans és l'únic vot útil constitucionalista. Carregant contra els independentistes, Carrizosa ha recordat que per ells la prioritat és servir la ciutadania, per exemple, acabant amb els barracons a les escoles. Y peleamos por intentar que aquí los ciudadanos de Tarragona sus hijos no tengan que estudiar otra década más en barracones, porque para chiringuitos políticos ya hay dinero, pero para edificios de enseñanza a los niños no encuentran nunca el dinero. La formació taronja se sent ara més forta que el 2015, amb major representació a les institucions, i creuen que ha arribat el moment de fer-se amb el govern de la ciutat. Es lo que tiene que primar también en la política.